L'any 2005 eh, trobem el tritó del Montseny, va ser una, una gran descoberta, una gran alegria, evidentment una, una gran notícia, però després ens va vindre la, la mala notícia. La mala notícia quina era? Que sí, era una espècie endèmica, molt, molt nostra, molt volguda, però classificada com l'última, com a perill d'extinció, i això eh, era preocupant durant tota una sèrie d'anys eh, vam estar treballant, estudiant-la, coneixent-la, eh, millorant el, el seu hàbitat, eh, col·laborant molt amb, amb Forestal Català, amb la Generalitat, intentant fer reproducció, eh, però veien que si no fèiem una gran actuació, una actuació important, seria difícil eh, poder-la poder salvar. D'aquí ve que en un moment donat eh, es, presenta, es presenta aquest live, eh, amb el qual les administracions eh, treballem conjuntament, la Generalitat de Catalunya, Forestal Catalana, el Zoo i Diputació de Barcelona, i Europa realment eh, ens respon molt bé, amb el qual eh, traiem un projecte de pràcticament 3 milions d'euros, un projecte molt important, del qual un 60% eh, el posa la, Comunitat Europea a través d'aquest LIFE i eh, els altres eh, 5 Uh, assumim aquest 40% restant. Eh, uh, és un projecte que a més a més eh, uh, no ajudarà únicament al tritó, evidentment el moment que intentem millorar l'hàbitat d'aquest tritó, uh, les rieres on viu tot el, uh, el seu món, eh, uh, estem afavorint a altres espècies, això ens ajudarà també a revertir uh, algunes actuacions que, que havien fet que feien perillar el tritó, ens trobem amb en un programa impressionant, amb un repte increïble. Jo com a biòleg i gestor de fauna des de fa més de 35 anys que hi treballo amb tot això, podria comptar amb els dits de la mà, possiblement fins i tot en sobraria algun, de quants projectes hem pogut treballar com estem abordant en aquest. Coordinació de totes les institucions, abordar tots els aspectes que li afecten a l'espècie, de conservació d'hàbitat, de criar en captivitat, temes legals i amb un finançament mínimament potent com per abordar-ho. Jo voldria destacar tres coses ràpides. Per un costat, ressaltar la importància de l'espècie. I endèmica què vol dir? Que l'únic lloc en el món on no la pots trobar és aquí, amb quatre torrents petits que tots junts no arriben a fer 5 quilòmetres. Això en tot el món. Per tant, la responsabilitat de Catalunya amb aquesta espècie és enorme. Si tens una espècie, és per sempre. L'evolució mai, mai repeteix les espècies. Portem 10 anys criant en captivitat, era la fase experimental, Amb aquests 10 anys des del 2007 fins ara s'han criat pràcticament 2.000 tritons, sembla fàcil, però recordo que això abans no s'havia aconseguit. Si conservem el que tenim, augmentem la seva distribució i garantim alguns reservoris d'estocs de cria en captivitat, com s'està fent, que ara tenim Pont de Suert, Torreferrus i el zoològic i en breu enviarem uns tritons cap a Anglaterra amb un altre zoològic i tenim una llista de centres que volen criar aquesta espècie. Per tant, si aconseguim tot això, podrem dir que ens hem sortit, que l'espècie ja no està en perill, que li podem rebaixar un grau d'amenaça. El projecte té un, un objectiu general, que és conservar o millorar l'estat del tritó i el seu hàbitat. I com ho fem, això? Que es veu una cinquantena d'accions concretes que... Ara us les presentarem amb 6 línies de treball. La gent que viu en aquests llocs ha de conèixer que té una espècie única i ha de conèixer com pot fer bones pràctiques per millorar el seu estat. Jo m'atreviria a dir que el 99,9% de la gent que viu en aquests llocs volen fer coses per millorar-la, però no saben com.